Jo em vaig posar en contacte amb l'IDIMG precisament per recaptar fons per dur a terme aquesta campanya per investigar el càncer d'ovari, perquè trobo que és molt necessari que hi hagi investigació, és a dir, tota la revolució aquesta que hem viscut amb el càncer de mama, que ara mateix doncs, es detecta superràpid i hi ha moltíssimes línies de tractament, doncs no ho hem viscut amb altres tipus de càncer. Per què? Perquè són minoritaris, bàsicament. Llavors, com que afecten a molt poca població, no s'investiguen o no s'investiga tant. Llavors, el meu projecte penso que pot donar un impuls a aquesta investigació, a aquesta recerca, a donar difusió a una malaltia que gairebé no se'n sap res a nivell poblacional. Espero, confio i desitjo que amb la investigació aquesta malaltia algun dia s'arribi, si no a curar, a cronificar. Tota aquesta campanya i tota aquesta iniciativa l'estic duent a terme no per mi mateixa, perquè és veritat que la malaltia avança ràpid i els avenços que es puguin fer en investigació, doncs, probablement a mi no m'arribin, però l'estic fent per les dones que puguin arribar a ser diagnosticades en un futur, perquè tinguin l'oportunitat aquesta que us parlava, doncs, de, d'alguna manera, cronificar la malaltia o curar-se, que es difongui i que es doni visibilitat a la malaltia i, sobretot, investigació, recerca i mètodes de cribratge i de prevenció, bàsicament.